Tercera República tindrà una guerra civil en la qual hi haurà un colp d'estat que s'alçarà contra aquest govern democràtic i després d'una guerra de 3 anys la república serà derrotada i s'imposarà en Espanya una dictadura. Vale? Algú recorda de quin any a quin any? Del 39 al 75. Del 39 al 75, vale? Per tant estem parlant d'una dictadura molt llarga, de quasi 40 anys, que encara que va anar evolucionant i canviant en algunes coses, una de les qüestions que va estar des del principi fins al final, és la qüestió de la repressió. Estem per a excavar i exhumar totes les fosses possibles, identificar el major número de víctimes, saber què és el que va passar. No oblidem que així el que estem tractant són violació de drets humans i crims de la humanitat. I això se sap perquè les persones són assassinades, són ocultades en una fossa comú i han estat ocultades durant 80 anys. Hi ha un patró molt definit a l'hora d'assassinar, és la tendència a la concentració de les víctimes en punts molt concrets i de forma molt sistemàtica. I això, gràcies a les exhumacions que s'ha fet en els punts més calents, diguem, del nostre territori, que són Castelló, Alacant i Paterna, s'ha pogut demostrar com la forma de matar i ocultar se repeteix. Després tenim Sueca, com a mínim n'hi ha algo de respecte a l'hora de soterrar-los. En Paterna això, degut al número, vola. Per què passa això? Perquè així estem parlant de 54 víctimes i en Paterna més de 2.000. Per què Paterna i per què no València? Perquè el cementeri de Paterna en aquest moment era un cementeri de pobles molt xicotet. En un espai molt reduït tenen el lloc on es detenen per última vegada, que és el campament militar de Paterna, el terrer, que és això, i el cementeri. Com poden fer alguna cosa que és matar i ocultar cossos còmode i sistemàtic, no? Tot el que es veieu de coloragina més roig són fosses. Tenim fosses quadrades de 2 per 2 metres. En aquest espai van soterrar 39 persones. Ben col·locades no està, i agradable per a si les famílies reconstrueixen això tampoc ho és. Abans d'exhumar-lo, faig fotos i revise molt bé que el que tinc és el que correspon a la víctima. Si estiguera la fossa desfeta, què ha passat? Ahir el treball és diferent. Per què? Perquè jo tinc que treure-lo tot i ahir són entre els especialistes forenses que el que fan és molta tranquil·litat i molta cura el laboratori anar reconstruint, com fent un puzzle. Però ja passem a fosses més grans. Aquesta és la més fonda, que és la fossa 128, que tenia uns 6 metres. Aquests espais estaven plens de cossos, perquè el que feien era els afusellaven, els abocaven a la fossa, capa de calç, capa de terra i continuaven. Podem documentar antropològicament i arqueològicament que aquesta gent té una mort violenta. Podem trobar un orifici d'entrada i una d'eixida. Així, l'orifici d'entrada es veu molt bé, veritat? Un orifici molt net, que no té trencaments. Si ho comparem en un orifici d'eixida, veieu la diferència? Aquesta persona va rebre 7 trets una vegada estava mort. Vale? Per a que entenguem que no és el tir de gràcia, que és com per a que deixi de patir. No, això és ensenyament. Aquesta gent va patir una mort violenta, molt violenta. Porten coses damunt, en aquest cas és una mistera, una pròtesi per a poder menjar. Això és una carta, i encara que si no s'hi distingís, així es veu el nom de la persona que la va escriure. Una botella, moltes vegades se posaven botelles en un paper. Cada, soy Manuel Llosma Macià, me fusilan el día 29 tal, dejo 2 hijos. Sempre m'agrada posar imatges de l'entrega. Nosaltres estem així per a les víctimes, per arribar així. Per què? Perquè és una qüestió d'humanitat. No estem parlant de política, no estem parlant de res, és una qüestió de dignitat i de drets humans. A veure si n'hi ha alguna persona capaç de dir-li a una filla que poden o no poden recuperar a son padre. Si el porcentaje de identificación es relativamente bajo, ¿vale? O sea, sobre el total de los cuerpos es de un 20%, tú ten en cuenta que han pasado 80 años, ¿vale? Al final el ADN es una cuestión de probabilidad. Cuanto más te alejas en la persona que demanda, menos probabilidades hay. Aparte de eso, hay que sumarle el estado de conservación de los restos, ¿vale? La tierra y todo eso afecta, la cal, lo aprestados que están. Ese lugar que estáis viendo se denomina el Terrer y es el lugar de Paterna donde fueron fusilados la mayor parte de las 2.238 personas. ¿Cómo llegó mi abuelo a ese lugar? Mi familia, como muchas otras, optó por el silencio y por tratar de proteger a los descendientes hablando lo menos posible de lo que había ocurrido. Mi abuelo y mi abuela nacieron en un
pueblo del norte de la provincia de Palencia, que era un enclave minero. Él adquiere conciencia de clase muy pronto y siendo muy joven, pues aparece como revisor de cuentas del Partido Socialista Obrero Español de Barruelo y como vicepresidente y como secretario del Sindicato Minero Castellano, que era un sindicato de la Unión General de Trabajadores. En 1925 se vienen al puerto de Sagunto. Y aquí encuentran pues seguramente la factoría más grande que nunca habían visto, que eran los Altos Hornos, la Compañía Siderúrgica del Mediterráneo. Y fue también una de las personas que en abril de 1932 crea la agrupación local del Partido Socialista Obrero Español, de la que fue su primer presidente. Cuando los militares golpistas dan el golpe de Estado, los trabajadores elegirán un comité de control de la fábrica que presidirá mi abuelo. La Compañía Siderúrgica del Mediterráneo se convierte en una fábrica de explosivos, en una fábrica de armas, sobre todo blindajes para coches, tanques, etc. Fue la principal fábrica de armas de la República. Seguramente el nombre de mi abuelo estaba escrito entre una de las personas que tenía que desaparecer. Es detenido un 24 de abril y pasará 7 meses en las cárceles de Sagunto. Mi abuelo fue sentenciado a muerte el 19 de junio de 1939. Lo que van pasando son las sacas de presos y los llevan a Paterna a matarlos. Si tuviéramos que ver todos los que fueron asesinados en ese lugar, bueno, el vídeo completo son 48 minutos. Cada nombre es una persona que deja normalmente esposa, hijos, deja una familia detrás, una vida que se acaba y una familia que va a quedar totalmente traumatizada. Es el acta del Consejo de Guerra en el que se decreta la muerte de 2 personas, la de Ruperto Alcodori Brocal y la de mi abuelo Ulpiano Alonso Presa. Como veis, es simplemente un pequeño formulario relleno con desgana. Se ve que el presidente es un teniente coronel, hay un teniente que es el que actúa de acusación y luego un alférez que es el que hace de abogado defensor y que mi abuelo en su correspondencia ni siquiera nombra. Yo creo que no llegó a hablar con él. Y luego también deja ahí un espacio donde pregunta si tienen algo que decir los encausados y dice que no. Lo cual tampoco es cierto, porque la correspondencia de mi abuelo explica con bastante detalle cuál fue su intervención en ese Consejo de Guerra. Es simplemente para que veáis que no les importa lo más mínimo la vida de esas 2 personas, porque es lo que están haciendo desde que comienza la guerra. Se están dedicando al exterminio. El general Mola, que fue el ideólogo del golpe de Estado, dice lo siguiente: se tendrá en cuenta que la acción ha de ser en extremo violenta para reducir lo antes posible al enemigo, que es fuerte y bien organizado. Desde luego serán encarcelados todos los directivos de los partidos políticos, sociedades o sindicatos no afectos al movimiento, aplicándoles castigos ejemplares a dichos individuos para estrangular los movimientos de rebeldía o huelgas. Esto lo dice en mayo de 1936. Cuando se produce el golpe de Estado, se transforma en lo siguiente: es necesario crear una atmósfera de terror. Hay que dejar sensación de dominio, eliminando sin escrúpulos ni vacilación a todo el que no piense como nosotros. Todo aquel que sea abierta o secretamente defensor del Frente Popular debe ser fusilado. Y muy pronto el número de fusilados es enorme. En Granada 12.354, en Sevilla más de 11.000, en Córdoba 9.500, en Badajoz 7.100. En un lugar como La Rioja, que no hubo frente de guerra porque rápidamente cayó en poder de los golpistas,
Allí se fusilan alrededor de 2.000 personas. Te puedo leer la carta del 14 de junio de 1939, 5 días antes del Consejo de Guerra. Conserva estos escritos que quizá algún día puedan serte útiles, aunque solo sea para reivindicar mi nombre, y que se pueda demostrar que por nada reprobable fui juzgado. Un abrazo para toda la familia, muchos besos para nuestros hijos y para ti, los más cariñosos de este Sabes te quiere de verdad, y firma Ulpiano. No ens agrada ni gens ni mica la paraula guerra civil, perquè entenem que una guerra civil és una guerra que es dona en unes circumstàncies d'igualtat, és a dir, n'hi ha dos bàndols. Un exemple típic pot ser la guerra civil nord-americana, no? Aquí el que n'hi havia era un govern legalment establert, el govern de la Segona República, i front a aquest govern democràtic, reconegut internacionalment, un grapat de generals africanistes, colpistes, van alçar-se contra la legalitat republicana mitjançant un cop d'estat tan mal organitzat pessador perquè ells pensaven que guanyarien de seguida, no van guanyar i van provocar una terrible guerra que va durar 3 anys. La participació de destacaments militars d'aviació, etc., dels tancs italians i alemanys en la guerra d'Espanya va ser determinant i al final la República va perdre la guerra i se va instaurar la dictadura. I va ser una dictadura que va entrar assassinant i va sortir assassinant. La pau dels cementeris del general Franco la va decretar l'1 d'abril del 39. Pues bé, el 3 d'abril del 39, 2 dies després, va ser la primera saca d'assassinats al terrer de Paterna, 21 republicans, i Franco va morir el 20 de novembre i el 27 de setembre de 1975 Franco va assassinar els últims 5 joves antifeixistes. En aquesta etapa, l'etapa final del franquisme, la lluita estudiantil, obrera i veïnal cada vegada era més forta. I en resposta, la dictadura cada vegada augmentava la repressió. O te n'anaves a la clandestinitat o te n'anaves a França. Jo vaig decidir que me n'anava a la clandestinitat. Tenia una imatge de resistència i de lluita i tal, però era molt dura, perquè tu deixaves de ser qui eres. Te donaven documentació falsa. Trencaves amb la família, trencaves amb els amics, trencaves amb els estudis, te n'anaves de València. Jo vaig sortir de Barcelona a Lyon a una reunió en la Direcció Nacional. Quan tornava d'aquella reunió, anava en el tren, em van demanar el passaport, el van mirar i van dir acompányenos, por favor. Em van portar a la caserna de Portbou, a part de la roda de cols i de patats i de cop de puny, em van posar en un somier metàl·lic i van començar en corrents elèctriques, m'emmanillaren i me mantingueren dempeus enganxat 3 o 4 hores fins a la matinada que ja em portaren a Barcelona i allà em van portar primer a la caserna de la Guàrdia Civil, perquè estava en mar de la Guàrdia Civil, i de seguida a Via Laietana. Via Laietana en tingueren 10 dies, són més constants tortures, com era habitual. A mi la tortura que més m'aplicaven, i era la més dolorosa, era el que deien la barra. La barra és que te despullaven, com sempre. Te passaven, estaves emmanellats, te passaven per així, i en este hueco que queda aquí passava la barra que penjava d'una mesa i d'una altra i estava mantinguda ahí, i tu quedaves en suspensió entre les dos i no paraven de colpejar-te en porres, planta dels peus, tota la zona dorsal del cos, tota l'esquena morada. Jo vaig estar més d'un mes orinant sang a la presó, em van trencar diverses costelles, etc. Quan t'amenaçaven en eliminar-te, en assassinar-te, en portar-te el passeillo i pegar-te un tir, no t'ho acabes de creure, però estàs tan desfet, estàs tan afonat psicològicament,
que fins i tot dius, bueno, pues si me peguen el tir s'ha acabat i deixo de patir. Aquest tipus de crimen, de tortures, de detencions il·legals, d'assassinats, etc., comesos per un règim, són considerats i estan tipificats pel dret internacional humanitari, pels tractats internacionals i per tot tipus de resolucions de Nacions Unides com a crims de lesa humanitat. I són crims d'acord amb el dret, crims que no prescriuen. I vosaltres sou joves, però si voleu tindre una vida rica, una vida plena, una vida on n'hi escapau, i lluitar contra els crims masclistes, contra l'homofòbia, contra el racisme, contra les trampes i tal, i les fronteres, contra la migració, si voleu una societat més justa, més equitativa i més democràtica, tenim que defensar els drets humans i alçar la veu contra les injustícies. Vinga, salut i gràcies.